i benvinguts al Fati Podcast. Aprofitant que estem treballant l'amor feudal i la poesia trobadoresca literatura, avui anem a recitar-vos una adaptació de 4 apassionants poemes. En primer lloc, Viadeira de Cerverí de Girona. En segon lloc, Estraps de Jordi de Sant Jordi. Seguidament, El dolç neguit de Guillem de Cabestany. I finalment, Plaers de Ramon Vidal de Besalú. Esperem que us gaudiu. Allà anem! Viadeira de Cerverí de Girona. No el prengueu el fals marit, Joana delicada. No el prengueu el fals xurat, que és ruc maleducat, Joana delicada. No el prengueu el mal marit, que és ruc que és ensopit, Joana delicada. Que és ruc maleducat, no sigui per vos amat, Joana delicada. Que és ruc és adormit, no llegui amb vos al llit, Joana delicada. No sigui per vos amat, més val aquell que teniu d'amagat, Joana delicada. No llegui amb vos al llit, més us hi valdrà l'amic, Joana delicada. Estrams, de Jordi de Sant Jordi. Sota del front porta la vostra bella semblança, per la qual cosa faig gran festa nit i dia, perquè contemplant la molt bella figura m'ha quedat l'empremta de la vostra faç, de tal manera que encara que em mori no se me n'anirà la imatge. Ans, quan seré del tot fora d'aquest segle, aquells que hi portaran el cos al sepulcre veuran el vostre signe sobre la meua faç. D'aquesta manera me té pres i lligat en el seu càrcer, l'amor ardent, com si fos dins d'un cofre tancat sota clau si tot jo fos dintre i no pogués sortir-ne per cap lloc. Perquè l'amor que us tinc és tan gran i puixant cap angoixa no l'aparta ni un punt. Bella, de vos ens resta aquí ferm com una torre amb ambos sols a vos. Blanca Coloma. Oh persona gentil, neta d'engany i de delicte, tingueu pietat de mi, bella dama, i no permeteu que mori amb ambos, ja que us amo més que no afirma cap home, per la qual cosa us suplico a vos, que sou el bell arbre de tots els bons fruits, on el gran valor pren la seva ombra, que em retingueu a la vostra valuosa cambra, ja que sóc vostre i us seré mentre visqui. Monric Balaix, certament vos poteu corona sobre totes les que són en el registre muandanal, perquè cada dia naix i reviu en vos la bondat i la virtut, més que en Pentesilea. El dolç neguit, de Guillem de Cabestany. El dolç neguit, que em dóna molt sovint. Dona, em va dir, de vos molts versos agradables. Pensant, contemplo el vostre cos estimat i gentil, el qual desitjo més que no faig evident. I encara que em desencamino per vos, no abjuro de vos, que sempre us suplico, amb amor fidel. Senyora en qui la bellesa brilla, moltes vegades m'oblido de mi, quan us jo i us demano. Tot el dia sento el desig, tant m'agrada el capteniment de vos a qui estic sotmès. Bé em sembla que em venci el vostre amor, que abans que us veiés era el meu pensament, que amar-vos i servir-vos, així he restat sol, sense cap ajuda amb vos, i he perdut molts favors, qui vulgui que els prengui, que a mi em plau més esperar-vos, sense cap acord conegut, ja que de vos m'havia vingut el goig. No trobo armes contra vostres poders, pietat vos prengui, de tal manera que us sigui honorable, que no m'escolti Déu entre els que es prenguen, si jo vull la renda dels 4 reis majors, a canvi que amb vos no em valguin ni la pietat ni la bona fe. Ja que no em puc allunyar de cap manera de vos en qui s'ha posat el meu amor, i si fos acceptat besant i us plagués, mai no em voldria lliure. Mai res que vos us plagués, franca i cortesa senyora. No em serà tan prohibit que no m'afanyi a fer-ho, sense pensar en cap altra cosa. La bellesa i el bé que hi ha en la meva dama m'ha gentilment lligat i pres. Plaers de Ramon Vidal de Besalú. Plaers, tant us amo i us desitjo, que res no em pot plaure sense vos ni em plau. Pecat fareu, doncs, si em voleu escoltar, ja que res més no em plau ni em pot avellir. Que jo fora afortunat si em deixéssiu aconseguir, que jo us fes la cort abans que un altre em fes feliç. Ben podríeu salvar de morir, sols que us plaguesses nus i els precs acceptar i mostrar com n'heu pogut gaudir i si us agradessin que a un altre no agradessin mai. I fins ací el Fati Podcast. Fins pronte!